Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts un matí més a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, com sempre, analitzant l'actualitat de la ciutat amb els seus protagonistes. Avui, amb Rosa Maria Codines, que plega com a presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès després de 10 anys. De fet, n'ha estat més de 20 vinculada a l'entitat, però 10 durant una dècada com a màxima responsable. Aquest divendres, 14 de gener, l'Assemblea de Socis d'Òmnium del Tarragonès n'escollirà nova junta i nou president o presidenta. Rosa Maria Codines, molt bon dia. Bon dia. S'acaba una etapa de 10 anys? Sí. Quin balanç? Quin balanç em fa? Perquè han estat 10 anys especialment intensos a nivell, m'imagino, personal, d'entitat i de país. Sí, són 10 anys únics a l'entitat. I és clar, molt ben dit, Has dit personal, a l'entitat i de país. Personal vol dir esforç. Personal vol dir dedicació. Personal vol dir compromís. I això, bé, jo em sembla que no només jo, sinó tota la meva junta que hi ha hagut, que sempre els hi he dit, som la millor junta del món, i el dia de l'Assemblea ho tornaré a repetir, doncs hi ha hagut molt compromís, i per part meva, doncs també. Per tant, compromís. Mm-hmm. I està contenta, està satisfeta a nivell personal d'aquesta etapa? Sí, estic molt contenta perquè penso que hem aportat tot allò que podíem per fer avançar el país a favor de la independència d'aquest país, que per això hem lluitat molt, i hem fortificat les tres peces, que és la llengua, la cultura i aquest país. I també hem entrat en una altra dimensió, que n'hem vist molt necessitats i veiem que és molt útil, que és la cohesió social. És a dir, no podíem permetre i no podem permetre que aquest país quedi trencat, fracturat. Som un sol poble, es diu, vagament, som un sol poble, però en veritat sí que ho som. Mm-hmm. I com que ens ho creiem, hi treballem. Vostè està vinculada a Òmnium Cultural des del 2001. Sí. És a dir, ha estat més de 21 anys com a vocal primer, després com a vicepresidenta, però ha estat presidenta des del 2012. No sé si s'esperava, quan va entrar de presidenta el 2012, que viuríem aquesta dècada tan intensa. No. La persona que em va fer el relleu, el Joan Andreu Torres, president aleshores, quan li vaig dir, van considerar a nivell de junta, mira, podríem fer el relleu, tu podries ser un perfil. Bé, doncs era un Òmnium serè, era un Òmnium tranquil, era un Òmnium que doncs fèiem les nostres activitats, que mai hem deixat de fer, tampoc ara. Treballàvem doncs pels Premis Ciutat de Tarragona, pel Premi El Balcó, treballàvem per fortificar doncs la nostra cultura a través de conferències, presentacions de llibres que fèiem. Però és clar, la voràgine que ens hem trobat, aquesta voràgine que va arribar, que es va desencadenar aquell 2011 amb la manifestació Barcelona Som una nació, nosaltres decidim. Clar, tot aquest recorregut, aquesta retallada de l'Estatut, tot això ens ha portat aquí. I l'Òmnium ha estat al bell mig, no? Ha estat allà. Uh-huh. I hem sigut doncs a totes, i hem estat com a entitat a nivell nacional, però hi hem estat com a entitat al Tarragonès. I clar, no ens ho pensàvem. Ha estat una etapa més de creixement de socis. Recordem que Òmnium Cultural, a nivell general, té prop de 200.000 socis. Sembla que és l'entitat cívico-cultural amb més associats de tot el país, i diuen alguns que fins i tot de tot Europa. Sí, d'Europa. I m'imagino que aquest creixement també s'ha notat al Tarragonès. Sí, mira, t'explico. Nosaltres, quan estàvem en aquest 2001, 2002, 2003, doncs estàvem entre 5 i 600 associats. I recordo que a nivell de junta vam dir hem de fer alguna cosa per fer créixer aquesta massa associada. I si arribem als 1.000 associats, els hi posarem la insígnia de plata. I vam treballar per això, vam fer unes butlletes, per treballar per arribar a aquest miler. I sí, vam arribar. Recordo que vam posar la insígnia de plata amb un noi que era procedent de l'Ametlla de Mar i que vivia a Tarragona. Bé, no acabàvem d'arribar, però hi vam arribar. Però és que ara ratllem els 5.000. És a dir, en aquests moments estem a 5.000. És un efecte, jo vull pensar també, de treball ben fet, de saber-hi ser, de ser coherents amb aquests principis, i això és un resultat, per tant, per aquest costat. Però tampoc no hem d'oblidar l'estirada a nivell de país. És a dir, el nostre president nacional, Jordi Cuixart, doncs també és un perfil, no? I tot el treball que desencadena amb el seu
amb la seva proposta de treball per l'Òmnium, doncs que també desencadena un seguit de persones que se senten cridades i motivades a participar d'aquest projecte. Uh-huh. I en aquesta dècada, per Rosa Maria Codines, quin ha estat el millor i el pitjor moment? Ai, ai, ah, el millor va ser el 2012, quan vam posar en marxa a Tarragona, vam desenvolupar la Nit de Santa Llúcia. Per què? Home, doncs perquè per una junta que arriba nova, amb la seva presidenta que s'incorpore, un repte d'aquesta magnitud, de posar el focus a Tarragona amb la Nit de Santa Llúcia, amb l'entrega dels premis literaris més importants que hi ha, això va ser un repte descomunal. I a més també ho va ser, perquè jo vull posar de manifest que en aquest moment comencem a veure molt nítid i molt clar com a junta que hem de treballar en xarxa. I el desenvolupament de les activitats que vam fer, les vam fer prèvies a la Nit de Santa Llúcia, amb un munt d'activitats que es van anar desenvolupant, es van fer en aquesta línia, és a dir, buscant xarxa amb ciutat i fent entrar molts actors. Per tant, sí, aquesta va ser, per mi, l'activitat que va donar més alegria. Això va ser el desembre del 2012, sí, que a més va servir per estrenar el Teatre Tarragona. Tarragona, vam estrenar el Teatre Tarragona. Els premis de la Nit de Santa Llúcia. Sí, i vull agrair totes les complicitats que hi va haver en aquell moment, vull agrair-les de l'Ajuntament, de la Diputació, de la Mútua. Tota aquesta gent es van posar d'acord a que la ciutat es mereixia això. I clar, el moment pitjor és el dia 16 de novembre del 16 d'octubre del 2020, quan... Del 2017. 17, del 2017, quan el Jordi Cuixart entra a la presó. Aquest va ser el dia pitjor, perquè és un dia de tristesa infinita que no t'ho acabes de creure. Jo recordo que estava a casa meva pendent del que passava, mirant la televisió i veient com aquella imatge que tenim tots al cap, no? Quan entra el furgó, puja aquella pujada, s'obren aquelles portes i els dos Jordis, el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez, entren a la presó. Jo no ho podia creure. I recordo que vaig quedar com impactada, estava sola a casa allí al sofà, pensant com podia ser possible que en una democràcia avançada, davant d'un poble que es manifesta d'anhels de votar i que va ser un acte pacífic, pogués passar allò que el president d'una entitat cultural el tanquessin a la presó. Això va ser impactant. I encara va ser més impactant quan al cap de, crec, dos dies, a l'endemà no, però a posteriori, se'ns va convocar a Barcelona. Hi havia tots els presidents que hi van poder anar, perquè va ser a tall d'urgència, i se'ns va explicar la magnitud de tot allò. I jo recordo que no m'ho acabava de creure i li vaig preguntar a un membre de la Junta Nacional: escolta, això va per llarg? I em respon: Rosa Maria, això va per molt llarg. I el molt llarg ha sigut 4 anys, però ja sabem que eren 9, però ha estat 9. I com creu que s'ha refet l'entitat, s'ha pogut refer l'entitat, tot i l'empresonament del seu president el 2017? Perquè ha estat imparable, perquè s'ha mantingut, perquè ha fet una lluita titànica, perquè ha desplegat un munt d'activitat i ha evidenciat d'una manera fidel i digna els drets i les llibertats, aquesta manca de drets i llibertats. Per tant, ha fet campanyes, com ho tornarem a fer, ha fet campanyes com Amnistia, ha fet campanyes, per exemple, ara mateix s'ha posat en marxa l'escola Guillem Agulló. Tots aquests temes, tot aquest gran desplegament a nivell de país ha estat possible, ho ha estat, per aquesta causa que vam tenir. I això l'ha fet encara més forta. I quan una entitat rep una agressió, la gent que hi participa s'uneix i es fa més forta, i es fa més compacta. Vostè ha liderat, perquè el context era així, ha liderat a peu de carrer un munt d'accions de protesta, de mobilitzacions, de manifestacions. Sempre. No sé si en recorda alguna especialment, alguna data, algun dia, algun moment, algun discurs, algun parlament. Recorda algun dia especialment, sí, punyent? Mira, molts, com tu has dit, és que no hem parat d'estar a la plaça. És que no hem parat.
és que hem estat a la plaça contínuament, que si ara per això, que si ara per allò, ja ho sabem. Però a mi, quan hi ha l'empresonament del Jordi Cuixart i del Jordi Sánchez, a Barcelona, amb la Diagonal de Fons, amb les espelmes enceses, a Barcelona això, van pujar tots els presidents a la tarima de tot el país, amb tota la Junta Nacional, va tocar el Cesc Freixas, que me'n recordo, allí va ser un acte d'emoció continguda, d'impacte molt gran, i d'estar enfadats, de continuar tossudament alçats, però enfadats. Jo vaig veure allà molta força d'aquest poble, aquell moment. I a Tarragona, quan van tancar a tot el govern, vam anar a la plaça La Font i me'n recordo també que estàvem a primera filera i la gent que hi havia a la plaça, la mirada, la cara, l'expressió, és que la recordo, era d'una ràbia continguda que traspassava, és a dir, t'arribava, ho veies. Nosaltres érem davant, perquè érem davant, no? Ens tocava ser davant. Però veies la gent com d'impotència, però de ràbia, i això ho guardaré sempre a la meva memòria, perquè va ser molt impactant. Perquè, Ricard, és que no ens ho pensàvem, tot això, no ens ho creiem. Hi ha gent que avui diu, i no s'ho pensàveu, que un estat faria això? Doncs jo no. Jo no. Jo sí que pensava doncs que potser hi hauria doncs de dir és que és una desobediència i per això pagareu, és que feu una cosa... Però tot el que va passar l'1 d'octubre no m'ho acabo de creure, encara ho he de pensar dues vegades, i després tampoc m'acabo de creure com pot ser que tanquin tot el govern a la presó i encara avui tinguem el president a l'exili. Em costa de creure el 2021. Llavors, clar, davant d'això, que com jo mateixa som molts que no acabem de creure, que ens pensàvem que una vegada mor el dictador i havent avançat tot aquest camí democràtic que ens creiem, però és clar, és que ara ens han fet obrir els ulls i ara diem no, és que és una semidemocràcia, no hi arribem. I clar, tot aquest panorama, tota aquesta acció, vulguis que no, l'entitat s'ha fortificat. S'ha fet més forta i s'ha fet més unida. Doncs aquesta entitat més forta, a més, continua acollint Rosa Maria Codines a la Junta Nacional, perquè explicàvem al principi de l'entrevista que ella deixa la presidència de la delegació del Tarragonès aquest divendres, però vostè continua a la Junta, entre altres coses, perquè li va demanar, quan era a la presó, Jordi Cuixart, amb aquesta visió segurament de territori, de carrer, no?, que pot aportar. Sí, segurament. I ara quin és el futur? És a dir, per on passen les prioritats? Per on passen les prioritats d'Òmnium? Tornar sobretot al tema de la llengua, precisament en un context com l'actual, en què sembla que estigui en perill la immersió lingüística? A veure, l'Òmnium no ha de deixar de fer el que li toque fer, que és treballar per la llengua, per la cultura i pel país. No ha de deixar de fer. Què li toque fer ara? El que sempre ha fet. El que passa que els embats de l'Estat hi ha moments que estan molt radicalitzats, no? És a dir, un es pregunta com és que durant tot aquest període de la transició, no?, doncs no s'haguessin abraonat d'una manera tan clara com ara damunt de la llengua. És a dir, no hi ha hagut embats superforts. Ara veiem que tornen a agafar doncs, aquesta força als embats directament cap a l'escola. L'Òmnium no ha deixat mai de treballar per la llengua. Per què? Perquè hi ha treballat de manera transversal. O sigui, ell ha anat treballant de manera transversal, la llengua l'ha aportat i amb accions diverses la llengua hi és, perquè forma part de totes les activitats que hem fet. Però, és clar, ara davant dels embats l'ha de focalitzar, és a dir, ha de mirar i ha de treballar perquè aquesta societat i tots els actors, doncs, una vegada més, ens fem forts, ens fem units i treballem a favor d'aquest pacte que precisament avui el govern ha convocat, doncs ser-hi i treballar d'una manera més clara i més nítida. Per tant, que és potser es visioni d'una manera clara a través de la societat. Això per un costat, però no hem d'oblidar
el país ha avançat i amb aquest avanç les entitats i les institucions també tenen una feina a fer, eh? O sigui, l'Òmnium hi és, però és evident que el govern també ha de ser amb cada una de les seves conselleries, doncs, sabent que hi ha una amenaça per aquell ús, perquè el que ens està fallant moltíssim són els usos lingüístics. Per tant, sap que ho ha de fer. No som només un actor. Nosaltres hi serem com sempre hi hem estat. Això no tinguis dubte. Què més ha de fer? Doncs hem de continuar treballant per enfortir aquests drets i les llibertats de les persones al nostre país, perquè és que cada dia estan encara entrant gent als jutjats per coses inaudites, com penjar un llaç groc. Per tant, hem de continuar posant de manifest que no es respecten aquests drets i aquestes llibertats. I és molt evident que una nació sense estat ha de cuidar molt la seva cultura, perquè és la que ens defineix com a poble. Per tant, la festa de les lletres catalanes, els llibres, tota la llengua amb consideració i entrada dins del món de la cultura. Per acabar, Rosa Maria Codines, què li aconsella el seu successor o successora a la presidència d'Òmnium Tarragonès? Treballar molt, treballar encara més, obrir-se a molts espais de la ciutat, obrir-se, no?, cohesionar, un treball de cohesió, un treball de presència doncs, on es pugui i continuar fortificant aquestes tres pilastres, que és la llengua, la cultura i el país. I escolta'm, el mar és obert, el món és ample i continuar treballant, perquè no podem parar. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Rosa Maria Codines, la que ha estat durant 10 anys presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Avui ha estat la convidada al programa. Rosa Maria, molta sort en aquesta nova etapa d'alguna manera que continua la Junta Nacional d'Òmnium. Segur que sempre des de l'activisme i el compromís amb la llengua i el país. Gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a tu i molt bon dia. Gràcies a Rosa Maria Codines, la presidenta fins ara d'Òmnium Cultural del Tarragonès. La convidada, la protagonista avui del Bon Dia Tarragona.